A veure, això són un quart d'hora cap allà. Un quart d'hora, 1000 minuts. Ja, amb un quart d'hora, ho podem fer amb un quart d'hora? Sí, però a més hi ha la miqueta d'explicació que La visita d'ella és molt popular. Sí, ja ho sé, ja, però... Ja, una cosa de salut. Van a Navarro. Sí, per la meitat, però... Aquí la Patricia Cano, jo no tinc clar. Carme Barrat, a punt de començar l'itinerari històric de les dones del coll, que gràcies a la Conxa i als altres col·laboradors aquí al barri. Començarem ja molt ràpidament i abans recontextualitzar per què estem fent aquest itinerari. Ens trobem, com sabeu totes, a dintre els actes de les jornades feministes aquí al coll, que van començar ja la setmana passada, i avui, quan acabem amb la calçotada, a l'hora de dinar, ja serà tota la culminació. Per tant, anem a veure una mica la perspectiva històrica de les dones d'abans, del passat i d'ara, que van tenir una rellevància important pel nostre barri. I res, moltes gràcies i espero que disfruteu totes. A veure, això és fruit del treball que fem conjuntament el grup d'història del Coll Vallcarca i el grup de comunicadores del Coll. Avui el Callejón el recordarem, el notarem a faltar, que s'ha lesionat i no ha volgut venir. Però tenim a la vicepresidenta, la Carme Ferrer, aquí amb nosaltres, i altres membres del grup, el Riera i el Guillem i el Domènec. Llavors també tenim avui estem de luxe perquè tenim dues dones importants al barri, com és la Carme Ferrer i la Carme Cristià. La Carme Cristià sí que ho ets, fas una feina important. I la Carme Cristià, que és vicepresidenta també del taller d'Història de Gràcia i és un dels puntals del taller, sobretot amb el que és tema, ha dinamitzat molt el tema de les itineraris i les sortides, tinc entès. Vull dir, bé, llavors començarem, anem cap al Salt de les Bruixes, aquí al costat, i començarem l'itinerari. Sí, més que res perquè explicaré coses terrorífiques i perquè si algú s'esmaia doncs tingui al costat un altre que no... Acosteu-vos, que això és... Perquè és una cosa d'estar molt sèrio i a punt de plorar i tot, No hi ha manera. De nervis, riuen de nervis. Fa temps, més de 20 anys i més de 200, aquí, en aquesta casa d'aquí, hi havia un safareig on venien les dones a rentar la roba dels marits, no? Llavors no hi havia grups de dones ni res de tot això. Bé, i aquí sota hi havia la font, hi ha la font del Coll. Llavors el carrer Tirs estava uns 6 o 7 metres per sota del nivell d'ara, estava al nivell de la font. Situant més cap allà, o sigui, més cap al mirador, d'acord? Llavors, com vosaltres sabeu, això de les bruixes ens remet a una sèrie de dones que el que feien era tenien coneixences sobre la salut. Ja m'ho donaràs. Dones senadores. Sobre la salut, exacte, que se'n cuidaven de sanar bàsicament es cuidaven de l'alimentació i de les plantes remeieres. Llavors, aquestes dones van ser perseguides, les van violentar... Continua el seu nom, encara que l'activitat sigui una altra la que es fa. A veure, la Maria Mullerat va néixer a Cambrils i va néixer el 1903. Llavors ella era una persona amb inquietuds sempre pedagògiques i sempre amb inquietuds d'afavorir els nens més desfavorits, que ella considerava que eren els que no tenien un nivell, els que no tenien un d'això intel·lectual a París, a diferents llocs d'Europa on s'estava treballant amb aquest tema. Llavors d'això ella va agafar ja unes idees de com portar-ho i això. Llavors va tornar aquí a Barcelona, va fer oposicions i va guanyar una plaça de magisteri, però no especialitzat, a l'Ajuntament de Barcelona.
Després del tema de l'Ajuntament de Barcelona, després no, durant, ell a casa seva, que vivia al carrer Còrsega, a casa seva donava classes amb aquests nens, tenia coneixença d'algunes... Quan va tornar de l'exili, perquè ells van participar a la guerra en el bàndol republicà, van haver d'exiliar-se i van estar a Santo Domingo i a Mèxic. Aquí les veïns encara li deien la mexicana. A Santo Domingo, la dona. Només vam venir aquí, que tampoc. Vam venir un cos de fonotes, vale? I hauria de posar Francesca Fonoses Sosa. En record d'aquesta dona. Aquesta dona, era l'esposa de l'Eugeni Duran. Hi ha tipus era per entrar els cotxes, per camions, el que fos. Perquè tot això és tota una història, que ara més o menys ho explicaré. Cada dia anem descobrint coses noves, sembla ser, us dic aquí, perquè tota la informació ens va arribant a Ràdio Makuto, que dic, ens un diu una cosa, l'altre diu una altra, l'altre trobem una cosa perduda por ahí. Sembla ser que aquest tros el va comprar un senyor que es deia Sant Salvador i Castells, que eren una família que eren oriünds, diguem, de la zona de Berga, perquè hi ha qui diu que eren de Castellà de N'Hug, hi ha qui diu que eren de Berga, però eren de la zona, hi ha qui diu que expliquen coses d'aquestes, no? Bé, l'aigua està al terrari on són molt petites i aquest diu, això no feia mal, no? Bueno. No, això és de aquests recursos fonamentals. I si no, pues estaven a ser los contactes que diuen. Sembla focus. Les ciutats anaven canviant, és a dir, es va començar a construir, a obrir carrers, a fer cases noves, o sigui que anava canviant la fesomia de la ciutat. I algunes dones van actuar com a urbanitzadores, a Gràcia, a la part de Gràcia de baix també, i entre elles el que diu la Josefa Marsans, que el 1906 va fer construir aquesta torre, que encarregar el projecte a un arquitecte, el Juli Mariner, que... Mariner. He trobat les dues coses, Anna Palau Pedrenc, coneguda al barri com la senyora Anna, va néixer a Llorenç del Penedès el 19 de maig del 14. Era la filla gran del doctor Josep Palau i volia seguir les seves passes, però una dona metgessa en aquells temps no estava ben vist. La seva mare no ho va permetre i va fer la carrera de farmàcia, interrompuda per la Guerra Civil, finalitzant-la el 1941. Javier Avecilla Escalera, el meu pare, conegut com el senyor Javier, va néixer a Fuentes de Andalucía, província de Sevilla, el 7 de desembre del 17. De bona família, el que en diríem un senyorito, volia ser aviador. Quan tenia 18 anys, va anar a fer el servei militar al camp d'aviació de Santa Oliva, prop de Llorenç del Penedès. El pare va treballar sempre amb la mare ajudant a portar la farmàcia. Per problemes econòmics i per demanda dels pares d'ell, es van traslladar a Andalusia, a Parades, poble al costat de Fuentes, d'Andalucía, i allí van provar d'obrir una farmàcia, però sense èxit, atès que ja n'hi havia una altra i no els van permetre, i van haver de tornar de nou a Catalunya, sense res. Van trobar una farmàcia que es traspassava al barri de Vallcarca, actualment al Coll, al carrer Mora d'Ebre 47, al costat de la lleteria, Gener, més amunt del bar Las Vegas. El local va ser traspassat per Mercedes Olivella Casanovas, l'anterior propietària. I, eren fills de la burgesia i la seva família va tenir un disgust de que fos pintor, perquè, clar, això volia dir baixar el nivell social. Però, bueno, es va convèncer la meva àvia, perquè la meva àvia era viuda i es va convèncer perquè el meu pare es va fer amic del Mir. El Mir era més gran que ell, sí, del Joaquim Mir. I llavors, bueno, van deixar que fos pintor, no? Ell es va casar amb la meva mare, que és escultora i ceramista, i ha exercit poc de ceramista i d'escultora, però bueno. Però, no, i llavors el meu pare va estudiar a París, va estudiar aquí a Belles Arts, que va suspendre la assignatura de color, precisament,
però després va ser un gran colorista. I, bueno, un cop casat va tenir una beca per París i va estar allà 3 o 4 anys, no me'n recordo ara. I, bueno, es van endur el meu germà, que ja era nascut, i després vam estar vivint molts anys, van tenir 4 fills, jo sóc la tercera, allà al passeig de Sant Joan vam estar. El meu pare treballava, perquè ell estava molt vinculat a la parròquia de Sant Jordi, feia de jurat en uns concurs de pintura que organitzava la parròquia, i era conegut perquè era una persona que agafava els estris de pintar i se'n anava a recórrer Barcelona pintant. Hi ha gent que diu que era el pintor de Barcelona. I a part d'això, quan hi havia alguna cosa no li feia res sortir amb el cavallet i posar-se a pintar en qualsevol lloc. Per exemple, un any que hi va haver aquí al passeig un incendi d'un edifici, ell va sortir, va fer uns apunts i després en va fer un quadre d'allò, no? Vull dir que era una mica un reporter gràfic, però amb totes les paraules de coses que passaven. I a partir d'aquí, no sé, si voleu preguntar alguna cosa.